Per en Roger, científic de professió, però també compositor i guitarrista del grup Buxets, visitar la Fundació GAEM al Parc Científic de Barcelona és sinònim de bones vibracions. Fa un any va complir el somni d'en Vicenç, de posar lletra i música a la lluita per l'esclerosi múltiple. És així com va néixer la cançó A prop meu. Mesos més tard, i coincidint amb el Dia Mundial d'aquesta malaltia, se n'ha fet el videoclip, amb l'objectiu de sensibilitzar i alçar la veu contra l'esclerosi múltiple. Jo em sento tan sol, tan sol si no puc sentir que el teu somriure em fa ser capaç de tot. La cançó la vam titular A prop meu, i una mica la idea de la cançó és que era dedicar-la als malalts d'esclerosi múltiple, primer amb un missatge de proximitat, no? El missatge d'entendre la seva problemàtica i entendre que ens sentim a prop seu i que els donem suport. I l'altra cosa era fer-la optimista, la cançó. Surten somriures, surten salts, surten una mica per reforçar aquest missatge positiu. I tu, que sempre has tingut por, avui diràs que no, i el brillar dels teus ulls. Els fons que s'aconsegueixin a través d'aquesta iniciativa i moltes d'altres de benèfiques, la Fundació els destina al desenvolupament de treballs de recerca bàsica que han de servir per trobar una cura per la malaltia. Mai ens haguéssim pogut imaginar quan vam començar que haguéssim pogut arribar a agafar un treball de recerca bàsica i que ara ja s'estigui elaborant doncs, tota la documentació perquè abans de final a l'Agència del Medicament, perquè abans de final d'any es faci un assaig clínic per nosaltres amb una teràpia innovadora, totalment innovadora. Treballant tots junts, vull dir, les coses s'aconsegueixen. Hem de tirar endavant. Volem curar-nos, volem viure i tenim pressa. Mai més. Time.